Se sol dir sempre, no?, que ja Sèneca va dir que la corrupció és un mal dels homes, no un mal dels temps. Hi ha corrupció perquè hi ha possibilitats de treure profit i sempre hi ha persones que volen aprofitar-se'n. Per evitar que hi hagi corrupció, aleshores el que hem d'establir són mesures preventives per tractar de desincentivar aquestes coses, fer-les difícils, tenint en compte per a què serveix cada actuació i què és el que volem aconseguir, i després que a les persones a les que pillem fent aquestes coses hi hagi mecanismes repressius que facin que no compense. Al meu parer, cal una pensada respecte dels mecanismes administratius que tenim per evitar fraus i corrupció, i en dos sentits, com a mínim. En primer lloc, crec que és evident que hem posat massa l'èmfasi en qüestions preventives que de vegades han sobrecarregat el sistema i que algunes vegades no han estat eficaços, aleshores hauríem d'avaluar-les, veure quines sobren i probablement rebaixar, perquè generem massa càrrega burocràtica per a qualsevol persona, fins i tot la majoria de les persones que no són corruptes, i això genera costos. I a canvi el que hauríem de fer és millorar els sistemes de detecció de la corrupció allà on es produeix, de verificació de com s'ha produït per a replegar totes les proves, per a permetre una sanció que sigui jurídicament vàlida, amb totes les garanties, i que aquestes sancions haurien de ser probablement més fortes. Perquè una cosa clau en tots els delictes econòmics és que no ha de compensar. Si tu fas una activitat delictiva, corrupció, frau, el que siga, t'enxampen en un percentatge de les vegades i diguem-ne que el guany que obtens t'acaba compensant, això no desincentiva. El desincentiu requereix que cada vegada que pillem algú la sanció siga suficientment greu com per a que no compense. Crec que l'iniciativa legislativa de reforma més important seria millorar més encara la transparència, la qual cosa és preventiva, redefinir alguns processos administratius que tenim que han quedat molt sobrecarregats. Per exemple, hi ha massa exigències en matèria de contractació o en matèria d'incompatibilitats que no sempre ajuden a fer el que volem fer amb la contractació menor o amb les incompatibilitats, i aleshores això hauria de repensar-se per a saber què és el que volem en concret. I després, la tercera seria començar a fer reformes que permeten a les pròpies administracions unes sancions majors que amb garanties incrementen els llindars punitius fora del sistema penal, que està molt sobrecarregat i no és eficaç. I sancions que també han de contemplar la possibilitat de la via de regrés contra els treballadors i càrrecs públics. Jo crec que és evident que la corrupció no és un fenomen exclusivament polític. En àmbits que no són la política també tenim fraus i activitats que són molt equivalents a les corruptes. Simplement en l'administració pública el fet que hi hagi unes persones triades democràticament que tenen accés a poder decidir coses que poden generar avantatges, generar un incentiu per a un determinat tipus de frau i activitat corrupta. Però sense la participació moltes vegades de treballadors públics això no és possible, de manera que no és un fenomen que siga exclusivament imputable als polítics. És un fenomen social on hi ha sempre actors de tot tipus, polítics, treballadors públics i persones que estan des de fora, que són les que tracten també d'aprofitar-se.